És veritat que vas conèixer a Sant Jordi? Ei! Què va passar? Em volia matar. Sí? I què vas fer? Em va despertar. Va despertar? I em vaig enfadar. Et vas enfadar? Ei! I què va passar? Me'l volia menjar. Te'l volies menjar a Sant Jordi? Sí. I què va fer ell? Em va explicar contes. Et va explicar contes? Sí. Ah, vale, anava explicant contes perquè no te'l mengessis. Sí. I quins contes te va explicar? Molts. Per exemple, la caputxeta vermella. Ah, la caputxeta vermella, va agradar? Sí. I es veu que li va agradar tant que el drac es va convertir en un... De vora, llibres. Però això ja ho veureu de què va. De moment, el que sí que ens explicarà és un d'aquests contes, vale? Sí. Quin? La caputxeta vermella. Vale. Ens l'explicarà, però jo crec que s'ho inventa una mica, eh? No, no, no. Vale? Com recordeu, la caputxeta va veure a la seva iaia. Sí. I li porta un cistell de menjar que li ha fet la mare. Sí. I qui es troba pel camí? El llop, quina por. Tens por del llop? Bueno. Però tu ets un drac. Ja, però el llop és el llop. Vale. I què passa? El llop enganya a la caputxeta. Ah, sí? I qui arriba primer a la casa? El llop. I què passa? Es disfressa de iaia. Ah, es disfressa de iaia. Sí. Es menja la iaia. Es menja la iaia. Sí. Pobre iaia. I després es disfressa de iaia. Sí. I què passa quan arriba la caputxeta? Què li diu? Diu, iaia, iaia, quins ulls tan grans que tens. I què diu el llop? Són per veure millor. I la caputxeta? Si no et veus bé, posa't ulleres. Jo crec que t'ho inventes. I què més? I després diu, iaia, iaia, quines orelles que tens. I el llop? Són per sentir millor. I la caputxeta? Si no hi sents bé, és que estàs sorda. Hombre, no, la pobra caputxeta és més educada. I què més? Iaia, iaia, quina boca tan gran que tens. A veure si renta les dents. No, això no li va dir. Sí. I què va passar? Que el llop es va menjar la caputxeta. Oh, oh. Pobre, però no passa res perquè es corriu el caçador. Sí. I què fa el caçador? Obre la panxa al lloc. I què hi troba dintre la panxa? A dintre la panxa? Quatre cabres. Quatre cabres? Dos xais. Dos xais? Un gos. Un gos? Una vaca. Una vaca? Una tele. Una tele? I una rentadora. I una rentadora? Jo crec que t'ho inventes. I on estava la caputxeta i la iaia? La caputxeta... Mirava la tele i la iaia feia servir la rentadora. Però si no hi queuen a dins de la panxa. Que ja has estat tu. Jo crec que t'ho inventes tot. I com acaba? Que la iaia es casa amb el caçador. Ah, sí? I què més? I posen una botiga. I què venen? Les quatre cabres, els dos xais, el gos, els ànecs, la tele, la rentadora... Tot ho van trobar a la panxa. Sí. Jo crec que s'ho inventa tot. No. Bueno, doncs jo crec que, com que li va explicar molt de contes, coneixerem alguns personatges d'aquests contes i altres contes meus o que tinguem projecte. Sí. Val? Doncs és hora que coneguem a un altre personatge, un pirata. Sí. El pirata Pinxo. Ah, Pinxo, cavall, Pinxo. Ja va dintre. Ei. És el pirata Pinxo. Hola, nens. I tu ets molt jovenet. Sí. Quants anys tens? 9. 9? I ja ets pirata? Sí. I com és que ja ets pirata? Vaig a voler anar a buscar el meu pare, que era pirata. Ah, sí? Sí. I havia perdut. I com ho vas fer? Em vaig apuntar a una escola de pirates. Una escola de pirates? Sí. I és veritat que vau anar a buscar un tresor? Sí. Un tresor. I què vau trobar? Un drac. Un drac, com el drac de vora de llibres. Sí. I què va passar? Vas haver de lluitar amb el drac? Sí. Però estava... refredat. El drac? Ai, tu estaves refredat? No, el drac. I què passa que el drac estigués refredat? Que estossegava i cada vegada que estossegava trevia foc per la boca. I em cremava les orelles. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ah, sí? I què més? I tenia mal de ventre. Tu? No, el drac. I què vol dir això? Que estirava pets de drac. Bueno, val més que pari, sí. Quina pudor. Vale, canviem de tema. Em va ajudar l'ocell Butzi, l'ocell boig. Ah, sí? És veritat que t'ajudava. Farem moltes aventures
Sí, i també vindrà en Butzi i haurem de lluitar contra un monstre marí. Estàs boig? Calla. Farà moltes aventures i haureu de lluitar molt. I aviat a veure si surt aquest llibre, perquè l'estàs escrivint tu. Sí, amb el estic escrivint les aventures dels pirates Pinxo. No s'ho preveu. Calla. Hi ha en Butzi aquí que està una mica nerviós i em sembla que no està d'acord. I en Butzi és un set boig, ja el coneixereu. Sí. Està una mica sonat. No, de veritat. Calla. No vull. Calla. No vull. Prou. No. Et sembla que està molt nerviós? Ara us el presentaré. Vale. Vigileu amb en Butzi, que està una mica boig. No. Doncs aquí tenim, per tots vosaltres, l'increïble, únic, quiet. Tots vosaltres. Butzi, després de viatjar per molts llocs de moltes selves del món, vaig descobrir aquest increïble... Pots parar? Deixa'm en pau. Aquest increïble Butzi, el Vultus Bujarracus, el Voltor Boig. Vultus Bujarracus, Voltor Boig. Vultus, ets tu? Sí, el Vultus Bujarracus, el nom tècnic, Voltor Boig, com diuen el vostre tipus d'ocells o científic. Que no ens insulti. Bueno, és un voltor, però és una cria. No sóc cap cria. És petit. Sí, no sóc petit. Mireu, amb aquestes ales no puc volar. No et toquis. I tu què? Pots volar? Home, jo, els homes, les persones no volem. Bueno, doncs pues no critiquis. Vale. Doncs aquest ocell, mireu quins colors que té, mireu que maco que és, quines plumes. És molt divertit aquest ocell. I com sabeu, els voltors mengen animals morts. I tu què? Te'ls menges vius? Home, no. Però aquest bec que té pot trencar qualsevol tipus, tots els ossos, qualsevol tipus d'os de qualsevol animal. Butzi, deixa'm! M'enfadaré. Aquí tenim una corda, sí, perquè és una mica màgic, m'ajudarà a fer un joc de mans, d'acord? Sí. Mira, Butzi, agafa per una punta, sí, aquesta corda i no la deixis, vale? Sí. No, Butzi, que no la deixis. Ho has entès? Sí. Butzi, agafa la meva i no la deixis anar, vale? Sí? Sí? Sí. Butzi, m'espatllaràs el truf, agafa-la bé. I no la deixis anar, agafa-la ben fort. Vale. Butzi, agafa-la fort i no la deixis anar. Butzi, ja n'hi ha prou, última vegada. Si no ho fas bé, no menges avui, no brenes. Vale. No ho deixis anar, vale? Sí? Ho has entès? Vale, sembla que ara ho ha entès, sí? Vale, per fi. Jo comptaré tres, sí? I quan compti tres, deixis anar la corda, vale? Un, dos, tres, deixa anar la corda. Butzi, deixa anar. Un, dos, tres, deixa anar la corda. Butzi, un, dos, tres. Si no deixes anar la corda, no brenes. Un, dos, tres. Vale, comptem a tres. Un, dos, no, tres. Tres. Molt bé, un aplaudiment. I ara vull cantar. No, ara no és hora de cantar, hem de presentar un altre animal. No vull cantar. Va, ja n'hi ha prou. Bueno, aquest és en Coco, que és molt simpàtic. Coco. És
molt intel·ligent. Sí. Ha treballat al servei d'intel·ligència de la NASA. Vale. És tan intel·ligent que pot endevinar coses. Sí. Tan intel·ligent. I farem una prova per demostrar-vos-ho. Li taparem els ulls. Sí. Vale. Què passa? Fa pessigolles. Bueno, veus alguna cosa? No? No, no. Vale. Endevinar. Què tinc aquí? No sé. Mira, et donaré una pista. És de pell. Un cocodril. No és un cocodril, però té diners a dintre. Té diners, té diners. Té diners? Ah! I és de pell. Ah! Un cocodril milionari. No és un cocodril milionari. És una cartera. Una cartera? Una cartera? Sí, però farem una altra cosa. Farem una cosa més fàcil. Una cosa més fàcil? Mira, també té pell. Un altre cocodril. No és un cocodril. Està en els arbres. Un mico macaco. No és un mico macaco, però li agrada molt. Li agrada molt els micos macacos. Una mica macaca. No, és un plàtano. Plàtano. Vull el plàtano. Avui tinc una sorpresa que és la primera vegada que surt amb una exposició en públic. La serp. És una serp. Sí. És una serp. És una serp. Però tu ets verinosa? Vols que t'ho demostri? No cal que m'ho demostris. Però mira això. Jo l'hipnotitzaré amb ella. M'he mossegat la cua. M'ha renrat. Ara t'hipnotitzaré. No cal que m'hipnotitzis. Sí, mira'm els ulls. No m'hipnotitzis. Mira'm els ulls. No, mira'm els ulls. No, mira'm els ulls. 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 Dorm. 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 Ja l'he hipnotitzat. I ara... Què vols fer? El podies mossegar. Pues ja n'hi ha prou. Què em fas? Ja n'hi ha prou. Deixa't. Ara sí, estarà quieta. Però aquí tinc... Quieta. Que no s'escapi, perquè és un animal una mica... És un animal... És molt simpàtic, però es mou molt. Mira què tinc aquí, Eh, que t'agrada? Sí? Saluda la gent. És molt simpàtic, que sí? Passa que a vegades se'ls vol escapar una mica, però... Mira que simpàtic. Encara s'escaparà per aquí. I ara
ens queda el més simpàtic de tots. Aquest és en Duki, el gos Duki. És un gos molt intel·ligent. Fins i tot sap parlar. Eh, que saps parlar? No saps parlar? Sí que saps parlar, digues algú. Digues algú. Parla. Va, digues algú. Saps parlar? No. És que saps parlar? No. Sí que saps parlar. Fins i tot saps parlar en diversos idiomes. Eh que sí? Ui. Ui, això és francès. Yes. Yes? Vale. Ok. Ok, vale, molt bé. Sí. Sí, molt bé. Doncs és molt intel·ligent. I ara m'ajudarà a fer una mica de màgia. Mira, Floppy, agafa aquest mocador i l'aguantes. Aguanta'l bé i sobretot aguanta'l bé que no perdis, perquè aquest mocador canviarà de color. Ha caigut? Potser s'ha emportat el vent. Bueno, tranquil, perquè tinc un altre mocador. Doncs agafa'l bé, perquè el farem canviar de color. Què passa? Un tal mocador. Un tal mocador. Agafa aquest. Però que no el perdis, eh? Que no el perdis, perquè si no ja no me'n quedarà més. Ei, què passa? No has menjat? Com ho farem ara? Bueno, a més de mocadors, farem màgia amb una piloteta, vale? Veus aquesta piloteta? No, però no l'has pas d'agafar tu. No l'has pas d'agafar. Tom la piloteta, tom la piloteta. A més que la guardi jo, a la butxaca, perquè si no encara la perdrà. Vale? Si l'he guardat, com és que la tens aquí? La guardarem a la butxaca, perquè... A veure, dóm la piloteta ja d'una vegada. Dóm la piloteta, perquè aquest gos... Què fas? Un altre? Però no ho entenc jo. Una altra piloteta? Quantes pilotetes tens aquí? Ja no sé què farem, si sense pilotetes i sense bocadors. Mira, Duki, aquí hi ha una paraula escrita, dintre d'aquest sobre hi ha una paraula escrita, vale? Olora bé. I ara, Duki, has d'endevinar el que hi ha escrit, vale? Pensa bé el que hi ha escrit. Saps què hi ha escrit? No. No saps què, el que hi ha escrit? No. Segur? No. No saps el que hi ha escrit? No. No? Segur? No. Va, pensa bé, tu pots adivinar el que hi ha escrit aquí? No. Sí, home, concentra, olora. Què hi ha escrit? No. Segur? No. Home, va, concentra bé. Què hi ha escrit? No. No ho saps? No. No? No. Pues mirem a veure què hi ha escrit, ja que no ho adivina. Avui no té el dia, eh? Avui no té el dia entre els mocadors que se'ls menja. Els mocadors que se'ls menja i el... Què hi ha escrit? No! Ho han adivinat? No! Sí, ho han adivinat. Molt bé. Com que... Com que ho ha fet molt bé... Com que ho ha fet molt bé, tinc una sorpresa per ell. Mira què tinc aquí. Està molt content. Li encanta això, li encanta aquests dos. Eh que sí? Ai, així l'ha que em faràs mal. Duki, cuidado. Vols vacilar? Duki, vés a cot. Vacila. Duki, para. Duki. Va, ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Duki. M'enfadaré, mira, saps què? Fora os. Mira, saps què? Fem una cosa. Te'l donaré. Però en vez d'així, li donaré així. I aquí, ara ja no em podrà picar, vale? Oh. Ja n'hi ha prou. Agafa-li. Va, però agafa-li. Thank you.
Doop.